Carina Fraiele, Cuglietton, Lartus, Signor Cardinale, si stacca, Pire de Bassano. Non farò che ho che vera ie, che sta entro Lartus, a presidio Eucaristia, e se è benveanza la nostra lingua. Siamo detto ciò che mi fa e è per l'onore della sua presenza. Moltes gràcies, doctor Antoni Ruiz, per aquestes paraules d'acolliment. Estic molt content, estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres, a l'Alguer, presidint l'Eucaristia en aquesta església tan bonica i tan entranyable de Sant Francesc. En el nom del Pare, i del Fill i de l'Esperit Sant, que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant sigui en tots vosaltres. Ens disposem, germans i germanes, a celebrar l'Eucaristia Dominical, a unir-nos més a Jesucrist mort i ressuscitat, ja que celebrem el misteri pasqual del Senyor. Posem-nos en pau en Déu i amb els germans a l'inici d'aquesta celebració amb uns breus moments de silenci. Jo confesso a Déu omnipotent i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa mia en pensaments, paraules, obres i omissions. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent tingui pietat de nosaltres, mos perdoni els pecats i mos dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Cristus, tingueu pietat. Cristus, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Glòria a Déu a dalt del cel i pau a terra als homes de vosaltres. Vos celebrem, vos beneïm, vos adorem, vos glorifiquem, vos donem gràcies per la vostra immensa glòria. Déu Senyor, Rei del Cel, Déu Pare Omnipotent, Senyor Fill Unigènit Jesucrist, Déu Senyor, Trono de Déu, Fill del Pare, vós que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vós que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vós que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres. Perquè vos sou l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. O Déu, que uniu els cors dels fidels en un mateix anhel, concediu als cristians de tots els pobles que estimin allò que maneu i desitgen allò que prometeu, perquè enmig de les coses inestables d'aquest món, els nostres cors es mantinguin ferms allà on es troba l'alegria veritable. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que viu i reina amb vos en unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lettura del libro del profeta Isaías. Lo Señor Dio sobinà, capi del parau del rei, ta farì caure del pedestal, ta d'arrucare del lloc che occupas. Aquel dia che rarè lo meu salvirò, Eliakim, fill di Elchias, lo vestirè ma la roba che portas, li posarè le tue insignias, li donarè l'autorità che tens, e si garà un pare a pels abitanti di Gerusalemme e pels omans di Giuda. Li posarè alla spalla la crau del parau di David, quando ella lo bel ti ningù tancarà, e quando ella avrà tancato, nessuno potrà aprire. Lo fissare come un grau a un luogo sicuro e si chiederà un tron glorioso per la famiglia del suo padre. Parola di Dio. Il vostro amor dura per sempre. Accabò la vostra opera, Signore. Il vostro amor dura per sempre. Accabò la vostra opera, Signore. Vi esalta a tutto il cuore, Signore. Vi vuol cantare la presenza degli angeli, ma prosperta avanti del vostro santuario. Esalti il vostro nome, perché stimavo il suo fedele.
sempre che voi invocati mi avevo ascoltato, avevo dato forza all'anima mia. Lettura della lettera di San Paolo a Cristianzi di Roma. Che profondità e che ricchezza tengono la saviesa e la conoscenza di Dio. Con sono incomprensibile lo suo giudizio impenetrabile lo suo cammino. Chi può conoscere lo pensamento del Signore? Chi li ha fatti dei consiglieri? Chi li ha dati per prima qualche cosa asci che il può raccompensare? Tutti vedel, passa per el e va in el. Gloria a el per sempre. Amen. Parola di Dio. La mia iglesia e le porte dell'inferno non li resistiranno. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con vosaltri. E con il vostro spirito. Lettura del Vangelo secondo San Matteo. Quel tempo Gesù è tornato alla regione di Cesarea di Filippi. Una volta arrivata in Ariadna, raccontava ai suoi discepoli: cosa dire la gente del figlio di Roma? Chi dicono che sei? E gli rispondono: io chi dico che sei Giovan Battista, altri che sei Elias, altri che sei Geremia, un altro dei profeti. E il Damana, e voi altri, chi dico che sono? Simon Pietro risponde: voi sei il Messia, il figlio di Dio vivo. Gesù risponde: a tu, Simo figlio di Jonas, a ciò non trasferatemi un uomo, dei cari del sangue, sino al paramento del cielo. E all'altra meta dici che tu sei spera, la mondo che sapeva. Io edificherò la mia iglesia, la sposa dell'inferno resisterà. Tutte le scale del regno del cielo, tutto ciò che gli casa la terra sarà legato al cielo. Tutto ciò che gli casa la terra sarà legato al cielo. La spesa più severamente discepoli di dire che ninguno che era il Messia. Parola del Signore. Ens hem aplegat, ens hem reunit, germans i germanes, per celebrar el diumenge, el dia del Senyor, la resurrecció, la mort i la resurrecció de Jesús. I ho fem contents, ho fem amb alegria en el nostre cor. Sigui quina sigui la nostra vida concreta, sabem que la fe dona felicitat. Jesús mos diu a l'Evangeli que feliços els que creuen. I tots recordem també aquelles paraules d'Elisabet, Isabel, a la seva cosina, la Mare de Déu, quan la va visitar, li va dir: feliç tu que has cregut. La fe ens dona la felicitat de sentir-nos estimats per Déu nostre Senyor. Hem escoltat la paraula de Déu que ens prepara per celebrar després l'Eucaristia, és a dir, el misteri pasqual, la mort i la resurrecció del Senyor, i poder també participar en la comunió menjant el cos i la sang de Crist, per tenir una relació molt íntima amb el Senyor. Jesús mos ha dit que qui menja el meu cos i beu la meva sang està amb mi i jo en ell. Per tant, quan combreguem degudament preparats, tenim una intimitat molt gran amb Jesús. I no estem sols, a vegades fins i tot si no tinguéssim ningú al costat, sinó que sempre estem acompanyats pel Senyor. A l'Evangeli hem escoltat un fragment, un trosset molt bonic, que Jesús pregunta als seus deixebles: i qui diu la gent que sóc jo? I li donen unes respostes, diferents respostes, però després Jesús fa a ells, als deixebles, una pregunta directa: i vosaltres qui dieu que sóc?
I contesta un, Simó Pere. Pere contesta en nom de tots. És el que té una preeminència, un lloc primer en els 12 apòstols. Ocupa un lloc, per tant, preeminent i avui hem escoltat també com Jesús li promet un paper i una funció molt important en l'Església, en la seva Església, la de Jesucrist, estesa d'Orient a Occident. Vos sou el Messies, el fill de Déu. És una resposta exacta. La gent pensava en si era Joan Baptista, si era Elies, si era un profeta, i Pere contesta amb tota exactitud. I podríem preguntar per què Pere contesta d'aquesta manera, a diferència de les altres persones. Perquè Pere estava, com els apòstols, molt a prop de Jesús i estaven esperant un Messies. I Pere veia que Jesús reunia les condicions de ser el Messies. Això és una resposta que podem donar a aquesta pregunta. Per què Pere va contestar així? Però, si només fos això, ens equivocaríem. Perquè això va ajudar a que Pere contestés bé, quan veia el que Jesús deia i el que Jesús deia, els miracles, l'estimació a les persones, les paraules que ensenyava amb autoritat. Però, hi havia més. Jesús li diu, bé, has contestat molt bé, sortós de tu, Simó, fill de Jonàs. Però això no t'ho ha manifestat, no t'ho ha revelat cap home de carn i sang, sinó el meu Pare del Cel. Per què? Perquè la fe és un do de Déu. Certament que la fe la rebem en una família cristiana. Quan naixem en una família cristiana, rebem també moltes coses, però rebem també el do de la fe. Se'ns comunica la fe. Certament que quan veiem que l'Església fa el que ha de fer, ajuda que les persones creguin. Quan veiem a un papa francès que vol reformar moltes coses, vol canviar moltes coses i agafa un estil molt semblant al de Sant Francesc d'Assís i encara més al de Jesús, això ens ajuda a creure, això ens ajuda a la fe, però la fe és més, la fe és un do de Déu. Per tant, hem rebut aquest do de Déu. Hem rebut aquest do de Déu perquè hi ha persones que no neixen en una família cristiana i també reben aquest do de Déu. Déu nostre Senyor ens dona aquest do. I per tant l'hem d'agrair, li hem d'agrair aquest do de la fe, li hem de donar moltes gràcies, l'hem de conservar, l'hem d'enriquir, amb el sentit que hem de conèixer els continguts de la nostra fe. Però ve un misteri aquí, per què, Senyor, nosaltres tenim fe i altres, que són molt bones persones, no tenen fe? És que tu només vols donar la fe a uns quants i no a tothom? Penso que no. Que Jesús, que Déu nostre Senyor, ha mort per a tots i per tant per a tota la humanitat i per tant vol donar el do de la fe a tothom. I per què, Senyor, uns sí i els altres no? Bé, això ja passava en el temps de Jesús, que era Déu. Jesús parlava i uns deien sí i els altres deien no. I passa actualment també. I encara que l'Església fos perfectíssima, l'anunci de l'Evangeli, uns dirien sí i els altres dirien no. Quin misteri. Molt probablement perquè quan Déu dona la fe, troba l'home i la dona amb la seva llibertat i no sempre encaixa. A vegades encaixa bé, però a vegades no encaixa bé. Hi ha com un repuls, hi ha com un refús. I uns tenen fe, uns tenen fe, i els altres no en tenen. Però a la vegada, avui l'Evangeli ens fa a nosaltres una pregunta. I tu, i vosaltres, qui dieu que sóc? I nosaltres hem de contestar com Pere. Tu sou el Messies, el fill de Déu viu. Hem de contestar així. Però Jesús ens diu encara, però per tu, qui sóc jo? Peso en la teva vida? Ocupo un lloc important en la teva existència? Marco les coses, senyalo les coses que tu fas. Quan prens una decisió, el meu Evangeli que t'he comunicat pesa, té un paper, decideix coses de la teva vida. Per nosaltres, Jesús és el que ens ha estimat des de tota l'eternitat. Encara no existia el món i Déu ens va conèixer a cadascú.
mos va conèixer, mos va estimar a cadascú de nosaltres, a tota la humanitat, perquè Déu és omnipotent i ho pot fer. I mos ha estimat des de tota l'eternitat i mos estima i mos estimarà per tota l'eternitat. Però Déu, a la vegada, i Jesús ha de ser per nosaltres qui ens estima també infinitament, perquè Déu és infinit i estima com és. Per tant, estima infinitament. A tots, sí, no sé què has vist en nosaltres, Senyor, però mos estimes infinitament. I mos estima gratuïtament. Això sí que ho podem entendre, gratuïtament. No comprem l'amor de Déu, no el mereixem, és un amor gratuït. Per tant, tu ets per nosaltres qui ens estimes tant. I per tant, nosaltres també et volem estimar. I entendre qui és Jesús per nosaltres és el que ens fa present l'amor de Déu. Ens fa present l'amor de Déu a la nostra vida. Ha mort per nosaltres, ha donat la seva vida per nosaltres, ha mort en la creu per nosaltres, mos ha salvat, mos ha donat el baptisme, mos ha convertit en fills i filles de Déu i mos ha obert una eternitat feliç en Déu nostre Senyor, en el cel, en Déu nostre Senyor, per tota l'eternitat, eternament feliços. Tot això és Jesús per nosaltres. I per tant, nosaltres li diem, Senyor, si tu mos estimes tant, nosaltres també et volem estimar. I aquesta ha de ser la nostra resposta. Tu ets qui ens estimes infinitament, eternament i gratuïtament. I nosaltres també et volem estimar d'aquesta manera. Avui tinguem una intenció especial també pel que va rebre Pere. Tu ets Pere, sobre aquesta pedra jo edificaré la meva església. Les portes de l'infern no podran. Tot el que lliguis quedarà lligat també en el cel. Tot el que deslliguis a la terra quedarà lligat al cel. I qui és el que fa aquesta funció, el que ha rebuda? Pere i els seus successors. El bisbe de Roma, i que és també el successor de Pere, i que té un servei, un ministeri per tota l'Església estesa d'Orient Occident. El Papa Francesc ens demana constantment que preguem per ell. Avui ho farem també en aquesta Eucaristia. I li agraïm al Senyor que hagi pogut celebrar aquesta Eucaristia, que penso aquí, en aquesta parròquia o en aquesta església de Sant Francesc, amb aquesta llengua que us presideix i que és de lloar i d'agrair, doncs, a mossèn, el doctor Antoni Nogués, i que ve de molt temps aquesta Eucaristia, no és d'ara, sinó que... I que és una llengua que, juntament amb aquesta estimada llengua italiana, nosaltres podem expressar la nostra fe, i l'expressem i la celebrem. I vosaltres la sabeu també, perquè tot això ens parla d'una història, i tot això ens parla que la fe s'encarna en els pobles, i que no venim d'ara, sinó que venim de lluny, que tenim unes arrels, els cristians, molt antigues. I això ens ajuda a ser més bons cristians. Agraïm-li al Senyor tot el que rebem de la seva bondat en aquesta Eucaristia que celebrem per nosaltres i per totes les persones estimades per cadascú de nosaltres. Professem junts la fe de l'Església. Crec en un sol Déu, Pare omnipotent, creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles. I en un sol Senyor Jesucrist, fill unigènit de Déu, nat del Pare, primer de tots els segles. Déu nat de Déu, llum manera, resplendor de la llum manera. Déu verd nat del Déu verd, engendrat, no creat, de la mateixa natura del Pare. Per ell totes les coses són estades creades, lo qual per nosaltres, homes, i per la nostra salvació, esdevellat al cel, i per obra de l'Esperit Sant, s'és encarnat en la Verge Maria, i s'és fet home, posat en creu per nosaltres sota Ponç Pilat, ha patit i és estat enterrat, i és ressuscitat el tercer dia, com deien les Escritures, i és muntat al cel, on seu a la dreta del Pare
i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts, i el seu regne no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i dona la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i amb el Pare i el Fill sonat i glorificat, i ha parlat per boca dels profetes. I en una sola Església, santa, catòlica i apostòlica, professa i amb un sol baptisme per perdonar els pecats i espera la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Demanem, germans, al Senyor que vingui, i no es concedeixi el do del seu ajut i que, per l'honor del seu nom, escolti les nostres súpliques. Preguem i diem, escoltau-nos, Senyor. Escoltau-nos, Senyor. Perquè el Senyor serà accolto del Papa Francisco, del nostro e di tutti gli altri bisbas che annunciano la parola di Dio e la sua gran misericordia, sarà accolto di tutti gli fedeli che estimano Gesù Cristo, preghiamo, Signore. Ascoltiamo, Signore. Perché concedesci a ma abbondanza gli fruizi della terra e a tutti i doni, a ma generosità, tutto ciò che te ne necessità, preghiamo, Signore. Ascoltiamo, Signore. Perché ispiri a peccatori un vivo e sincero pentimento della propria colpa, e gli si concedesce il pardon dei peccati, e gli si doni la forza per evitare le occasioni di tornare a caure al male, di maniera che, per quanti gran pughi essere stati i peccati, ancora mes abbondanti sigue la divina misericordia, preghiamo, Signore. Ascoltiamo, Signore. Perché il Signore rompe dei suoi doni i nostri familiari, amici, benefattori e tutti quelli che squalza voi in fema memoria, perché in cambio dei beni che non hanno fatto, l'usumbre della ricchezza immortale e dei sbenzi temporali, e gli si concedesce gli sbenzi eterni, preghiamo, Signore. Ascoltiamo, Signore. Signor Pare Sant, font de tota la saviesa, che aveu revelat a l'apòstol Pere la suveritat del vostre fill. Escoltau les súpliques del vostre poble i feu que la nostra fe trobi sempre el seu més sòlid fonament en els ensenyaments del successor de Pere i que tots els pobles, il·luminats també amb la llumera i els dons del vostre Espírit, reconeixin en Jesucrist el Salvador vivent i gloriós i siguin pedres vives de la sua Iglesia. Per Jesucrist, Senyor nostre. Pare Omnipotent.
Senyor, ja que vos amb un sol sacrifici, ofert una vegada per sempre, us heu guanyat un poble sant, concediu a la vostra Església els dons de la unitat i la pau. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè vos, per la sang de Crist i amb la força de l'Esperit Sant, heu pogut reunir de nou al voltant vostre els fills que el pecat havia allunyat i dispersat. Així, en aquest poble que la Trinitat Divina ha reunit i unificat a semblança seva, tothom reconeixerà l'Església cos de Crist i temple de l'Esperit Sant, a lluança de la vostra saviesa. Per això, amb els estols dels àngels, us juem tot dia. Sant, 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 és un Senyor, Déu de l'univers. Lucer i la terra, s'omplen si té la vostra glòria. Hosanna en alta el cel, Hosanna en alta el cel. Ven a dir i ven, en nom del Senyor, Hosanna en alta el cel, Hosanna en alta el cel. Senyor, vos seu realment sant, i amb raó vos canta glòria tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist nostre Senyor i amb la potència de l'Esperit Sant doneu vida a totes les coses i les santificau i no deixeu mai de vos reunir un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una oblació pura. Per això vos supliquem, o Pare, que santifiqueu amb el vostre esprit aquells dons que havem presentat per ser consagrats perquè es converteixin en lo cos i en la sang del vostre fill Jesucrist nostre Senyor que mos ha confiat la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, la tarda que l'han traït, ha pres lo pa i donant-vos gràcies i beneint-vos, l'ha dividit i l'ha dat als seus deixèbols, dient: preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, després menjat, ha pres lo càlis, i donant-vos gràcies i beneint-vos, l'ha passat als seus deixèbols dient: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclamem el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, anunciem la vostra resurrecció i esperem el vostre retorn. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la sua admirable resurrecció i de la sua ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies aquell sacrifici viu i sant. Mirau l'odor de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que mos ha reconciliat amb vos. Concediu-mos que el que recibim, el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Jesucrist un sol cos i un sol esperit. Que el faci de la nostra
Santo Signore, di Tata, nel nostro Signore, il mio cuore di Signore Maria, Madre di Dio, ma da posto il massimo, tutto santo, sempre, salvo, santo. Us preguem, Senyor, que aquesta víctima que mos fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Feu fort en la fe i en la caritat la vostra Església, que és encara pelegrina a la terra, amb el vostre servidor, el Papa Francesc, amb els altres bisbes, amb el bisbe Lluís, cardenal que ens presideix, els capellans i tot el poble que vos haveu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que haveu acceptat a la vostra presència. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills espargits pel món. Els nostres germans difunts i a tots els que han deixat aquest món, en la vostra amistat, acolliu-los al vostre regne. En allà esperem de mos trobar amb ells, he de mos saciar per sempre de la vostra glòria, per Jesucrist nostre Senyor, pel qual vos concediu el món tots els béns. Per ella, meia, rei, vos teu pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, recibiu tot honor i tota glòria pels sèculs dels sèculs. Amén. Presidits per Jesucrist, mos fa la pregunta a tots nosaltres, i vosaltres qui dieu que sóc? I nosaltres li diem, Senyor, vos sou el Messies, el fill de Déu viu. I això ho fem vivint el Pare Nostre cada dia i preparant-nos per la companyia. Diem junts, Pare Nostre, que sés el cel, sigui santificat el teu nom, vingui a nosaltres el teu regne, faci la teva voluntat, com a cel així en terra. Dona-nos avui el teu pa nostre de cada dia, i perdona-nos els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els nostres enemics, i no ens deixis caure en tentació, i lliura-nos de cada mal. Deliveu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia salveu-nos dels pecats i qualsevol pertorbació mentre esperem el compliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, nostre Senyor. Senyor nostre Jesucrist, que haveu dit als apòstols, vos deixo la pau, vos dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la Iglesia, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos haveu demanat, vos que viviu a Renau pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Amén. Doneu-vos la pau. Amén. Mirau l'enjoni de Déu, mirau qui ne lleva el pecat del món. Beats i ben convidats a la nostra presència. Déu és una paraula gran de mi a la
Pregem. Concediu-nos, Senyor, que aquest remei que ens ve de la vostra misericòrdia ens ajudi a contemplar-vos en tot. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Disposeu-vos, germans i germanes, a rebre la benedicció de Déu nostre Senyor, que va dirigida a tots vosaltres que heu participat en aquesta celebració i va dirigida també a tots els vostres familiars i amics. El Senyor sigui amb vosaltres, que us mereixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Desitjo en aquesta missa que celebro un goig aquí, en aquesta església de Sant Francesc tan històrica, tan entranyable, agrair al senyor bisbe, a Monsenyor Mauro, doncs, l'acolliment que sempre ens fa, i agrair també doncs, al doctor Antoni Nogués, realment el seu acolliment, i vull agrair-li també tot el que fa al servei d'aquesta diòcesi en el camp de la cultura, de la pastoral, però també en aquesta Eucaristia que diumenge rere diumenge va celebrant. I això és una cosa molt bonica que penso que li hem d'agrair moltíssim. Naturalment, doncs, compreneu que per aquestes arrels que tenim comunes des de, doncs, de Barcelona i Catalunya i aquí, doncs, són arrels que cal mantenir-les i que n'estem molt contents de mantenir-les en aquesta comunió eclesial. Germans i germanes, aneu-vos-en en pau. Yeah.